Pregunta inicial. Dos cossos de la mateixa forma i volum però diferent massa cauen al mateix instant? Podem comprovar que la gravetat és 9,8 metres per segon elevat a 2? Hipòtesis. La nostra hipòtesi és que la pilota que vam omplir de sorra caurà abans, ja que pesa més i pensem que baixarà amb més velocitat. Materials: 2 pilotes de tennis, sorra, cinta mètrica, tisores per tallar la pilota i cinta adhesiva. Informació prèvia. Hem utilitzat dues formes de l'MRUA, una normal i l'altra substituint l'acceleració per la gravetat. Per això hem hagut de saber que la gravetat és 9,8 metres per segons al quadrat. Experimentació. El primer pas era preparar les pilotes. A una li fèiem un tall i l'omplíem de sorra i a continuació les pesàvem. El segon pas era prendre mesures del lloc des d'on tiràvem les dues pilotes. Al tercer pas, una persona tira les dues pilotes a la vegada des d'una de les mesures i una altra persona cronometra el temps que tarda en caure la pilota. Finalment, a partir dels vídeos que vam fer a càmera lenta, hem pogut treure totes les dades necessàries per poder fer les fórmules. Les dades que hem obtingut dels vídeos vam omplir dues taules, una per la pilota tallada i una per la no tallada. En aquestes taules hi ha la distància inicial des d'on vam tirar la pilota i 5 temps, que són les vegades que vam llançar la pilota. Després d'això vam fer una mitjana per saber el temps total. Per saber si la gravetat era correcta, vam haver de necessitar la posició inicial de la pilota, la massa, la mitjana del temps i el temps al quadrat. Sapiguent aquestes dades, vam fer la fórmula de l'MRUA substituint l'acceleració per la gravetat i ens va donar els resultats. Aquí tenim una foto de les operacions que vam fer gràcies a les dades de la taula. Conclusió. Hem comprovat que la nostra hipòtesi és errònia, ja que nosaltres pensàvem que caurien en moments molt diferents, però hem comprovat que les dues pilotes de mateix volum i diferent massa cauen al mateix moment, amb diferències de mil·lisegons. I després, gràcies a la fórmula del MRUA, hem pogut comprovar que la gravetat és 9,8, en aquest cas negativa, ja que cau. Ens han sortit números una mica diferents de calcular-ho, però si fas la mitjana et dona 9,8.